tot informar-vos que durant tota la roda de premsa hem decidit parlar en femení per tal de donar una perspectiva de gènere, ja que el llenguatge és un dels molts pilars masclistes dins d'aquesta societat i des d'aquest projecte treballem per combatre el patriarcat. Hem convocat aquesta roda de premsa per explicar el projecte de la residència d'estudiants autogestionada, que està ubicada al passatge de Sant Bernat número 9, al costat de la pista de bàsquet. L'última utilitat de l'immoble va ser una escola d'adults que es va traslladar i porta des del 2011 8. Per què hem decidit crear una residència? Doncs actualment ens trobem en un escenari en què només el 40% de les joves d'entre 16 i 29 anys estem treballant. D'aquestes feines que realitzem, gairebé la meitat són temporals. I aquesta situació deriva en una precarització laboral que repercuteix directament en l'àmbit de l'habitatge. No hem d'oblidar que el context en què ens trobem és estem patint encara les conseqüències de la bombolla immobiliària que va esclatar el 2007 i va deixar en mans de bancs especuladors molts pisos que segueixen buits i cada vegada més persones viuen al carrer i per no poder pagar les hipoteques i lloguers desorbitats. Davant d'aquesta necessitat d'habitatge i aquest context, plantegem una alternativa que materialitzem amb la REA. Per què estudiantil? Les matrícules universitàries des del curs 2008-2009 i el 2013-2014 s'han duplicat i la precarietat que ens suposa pagar aquestes ens impedeix dur a terme les tasques necessàries per la superació dels estudis i a la vegada sufragar les nostres necessitats diàries. Entenem la universitat com un espai per l'intercanvi, el debat i la difusió del coneixement, per la formació de persones i no pas una eina per crear treballadores que encaixin dins la lògica capitalista del mercat. Davant la mercantilització dels estudis, la pujada abusiva de preus i amb la intenció de crear altres maneres d'aprendre, creem la REA. Per què la residència d'estudiants és autogestionada? Tal com hem dit abans, en el sistema capitalista en el que estem immersos, l'habitatge és un element especulatiu que respon a la lògica del creixement a partir de la propietat privada i que alhora crea i perpetua una societat alienada i preocupada pels productes materials en lloc de les persones. Creiem en l'ocupació i l'autogestió com a forma de qüestionar el poder i construir alternatives per enderrocar el capitalisme i el patriarcat, creant espais on s'aposti pel suport mutu, la solidaritat i com a forma de superar l'individualisme present en la societat liberal. Davant les ineptituds de les institucions per dotar els barris d'espais públics on es puguin satisfer les necessitats socials de les veïnes, construïm la REA. Hola, jo parlaré com a participant del grup de treball de la campanya en contra de les eleccions de la Federació Anarquista de Catalunya i enllaçant amb el que deia la companya, amb la problemàtica de l'habitatge i tenint en compte les veïnes que habiten un barri, doncs des d'aquí sorgeix una miqueta la idea de la campanya crítica amb les eleccions que es va centrar en el context del 20 de desembre. Després, aquesta campanya va tenir com a tres pilars, que van ser les tres paraules sobre les quals es va centrar la campanya, sent aquestes: impliquem-nos, decidim i actuem, ja que creiem que era un bon resum del procés que seguim, proposant una alternativa al procés que fan els polítics en quan es duen a terme les eleccions. Sent impliquem-nos, la primera part, per la qual ens impliquem en un projecte o com pot ser la residència d'estudiants o qualsevol tipus d'altre projecte. I per què? Perquè hi habitem en l'espai, perquè coneixem el barri i perquè som conscients de la realitat, no? Cosa que un polític no pot fer, i més si és de tot Barcelona, no pot estar centrat en un barri. Llavors aquesta era la primera diferència que volíem marcar. Després, el fet de decidir, és a dir, un cop ens hem implicat i coneixem la realitat, decidim què necessitem en base a què ho estem vivint, no en base a què ho suposem. Llavors aquesta també seria la segona part. I per acabar, amb el fet d'actuar, perquè
com que coneixem la realitat, podem actuar en base a unes necessitats i no en base a unes especulacions, que és com podria ser més la, com podrien fer els polítics. Llavors, enfocant-nos a solucionar unes necessitats concretes i no a mantenir simplement un status quo com podria fer el govern. Llavors, aquesta campanya es va dividir en tres parts, que podrien ser l'abans, el durant i el després, perquè nosaltres volem estar durant sempre i no només quan siguin les eleccions. En l'abans i en el durant va ser més de tipus difusiu, de quina era la nostra opinió sobre les eleccions, el nostre posicionament, i vam treure cartelleria, tríptics i alguns vídeos, fugint una miqueta del tòpic d'atacar el votant. Simplement era intentar proposar altres maneres d'actuar. I això, doncs, està en tota la informació disponible al web de la Federació Anarquista de Catalunya, però en el que ens centrem ara és en el després, que en el després és el foment de l'autogestió i de les decisions des de nosaltres i per nosaltres, i aquí és on sorgeix la REA. La REA, com molts altres projectes d'altres grups, que també se centren en aquest després, a moda de fer una campanya propositiva i que ja no sigui una campanya que passi del fet simplement d'estar en un paper i que passi a ser una realitat. Llavors aquí ens trobem amb altres projectes que s'estan duent a terme també dins d'aquesta campanya de decidir com volem viure, com és un hort urbà a Viladecans i dos ateneus a Gràcia i al Clot, i un projecte de Sants de mirar de trobar altres propostes d'oci, que s'està començant a treballar ara mateix també. I a Manresa, que estan fent un estudi sobre sobirania alimentària per tal de cobrir totes les necessitats, no?, que tenim com a persones que vivim, que siguin l'habitatge, l'alimentació, etc. Llavors, les dues coses més importants d'aquesta campanya post-eleccions i on volem seguir estant amb les veïnes, que és el dia a dia, era que té un apartat propositiu, que no és simplement una campanya d'atac i de rebuig a les eleccions, i que ho volem fer juntes, i per això és una campanya federal, perquè es tractava de, amb el que ha comentat la companya, del suport mutu i l'ajuda entre totes, doncs de crear una resposta col·lectiva i una resposta totes juntes, que és com l'apartat que més ens interessa, no? El treball juntes i el poder crear una xarxa de veritat entre totes. I bé, i també des d'aquí, doncs, que no som les úniques, no?, que fem campanyes d'autogestió i per donar solucions reals a les problemàtiques que ens afecten, i per això des d'aquí també volem enviar una salutació a la Federació Anarquista de Gran Canària, que ara estan siguent greument amenaçades amb el desallotjament de la comunitat Esperança, i que això, pues que la solidaritat no només és entre les que vivim a prop, sinó que també els enviem una salutació solidària a elles. Per què dur a terme la residència al Raval? L'elecció de l'espai de la residència està clarament condicionada per la proximitat d'aquesta facultat. Tanmateix, degut a la seva estratègica situació geogràfica, al cor del Raval, vam ser conscients del gran impacte social que podrien generar el desenvolupament d'un centre social on poder dinamitzar de manera autònoma una sèrie d'activitats que ajuden a cobrir les carències que pateixen les persones del barri. Aquest barri és un territori molt estereotipat i etiquetat pel seu passat, ja que durant l'últim terç del segle XX, el Raval va patir un procés de deteriorament que va donar pas a una situació de marginació. Tot i que a partir dels anys 80 es van dur a terme una sèrie de polítiques de rehabilitació i transformació urbanística i ampliacions dins la xarxa municipal, encara avui en dia ens trobem una imatge estigmatitzada, on es creu que únicament la prostitució i la delinqüència estan a l'ordre del dia. El MACBA, el CCCB i la Filmoteca de Catalunya són només alguns exemples d'aquestes polítiques urbanístiques orientades al turisme massiu i a la població externa al barri. Queda patent la ineficàcia de les diverses mesures que s'han tractat d'implementar. Les polítiques assistencialistes han cobert en una part ínfima les necessitats del barri a costa de generar persones dependents i ocultar la problemàtica real del barri, perpetuant així aquesta situació, impedint que les persones es dotin d'eines per poder canviar-la. Un dels col·lectius més precaris i més precaritzats dins del Raval són les immigrants, doncs no només han de cobrir les seves necessitats bàsiques, sinó que a més han de passar el procés d'adaptació a la nova cultura i aprendre el català i el castellà per poder comunicar-se amb les seves veïnes. Aquest procés s'agreuja encara més si han d'aconseguir els papers per ser ciutadanes espanyoles, doncs han de passar un examen per tenir-los. Des de la REA volem ser un espai de suport també per a aquest col·lectiu.
Les estudiants de la REA, conscients del nostre privilegi al poder optar als estudis universitaris, entenem la cultura com un element d'emancipació. Per tant, tenim la voluntat de, fugint de les lògiques capitalistes, socialitzar la cultura mitjançant la participació i la reflexió col·lectiva. Volem crear un espai on les persones puguin organitzar-se mitjançant el suport mutu i la solidaritat. Apostem fermament per fer d'aquest un espai lliure, un espai de lliure aprenentatge, on les persones no siguin dependents de les institucions i aprenguin a organitzar-se entre elles. Per aquest motiu, dins de l'espai de la REA durem a terme una sèrie d'activitats, tals com classes d'idiomes per a estrangers per fomentar la inclusió, classes de suport escolar perquè la marginació que sofreixen no es perpetuï en el temps, grups d'estudis autònoms a nivell de la ciutat de Barcelona i altra mena de tallers com poden ser cinefòrums o activitats més lúdiques que considerem que a més també influeixen a la socialització del barri. A banda d'això, també posem a disposició de col·lectius del barri un espai per a reunions on poden demanar reunir-se i que servirà també perquè es pugui continuar fomentant el teixit social del barri. I per l'últim moment també impulsarem tallers d'oficis on poder aprendre el que ara mateix cobreixen o cobreixen en bona part la formació professional, però que pugui estar més a disposició de cadascuna de les persones. Per última cosa, convocar a totes les persones que estiguin interessades el diumenge a les 5 de la tarda a la sala polivalent de la REA, on es durà a terme una assemblea oberta. Moltes gràcies.